El 25 de novembre va ser declarat Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones per l'Assemblea General de Nacions Unides. És per tot això que es presenten al ple les següents propostes d'acord. Fer arribar a les diverses administracions de la Generalitat i de l'Estat la nostra preocupació per la reducció d'actuacions públiques per protegir les víctimes de la violència de gènere i demanar que consideren la violència de gènere un tema d'estat d'entre els problemes més greus i urgents a resoldre, que assignen els recursos pressupostaris adients perquè la lluita siga efectiva i que aquests no siguin disminuïts per cap motiu, ja que amb la situació de crisi que pateix la nostra societat es fan més necessaris encara. 2. Exigir als governs que apliquen i desenvolupen la Llei Integral de Mesures de Protecció contra la Violència de Gènere i la Llei Integral contra la Violència sobre la Dona, que siguin dotades convenientment, així com avaluades, que es publiquen dades, les actuacions i les conclusions. 3. Reivindicar les competències municipals en matèria d'igualtat, prevenció i ajuda contra la violència de gènere i oposar-se a la pretensió del govern de l'Estat de buidar de retribucions als ajuntaments, a més d'exigir-ne els recursos necessaris. Dissenyar estratègies d'actuació. 4. Dissenyar estratègies d'actuació i elaborar els pressupostos municipals amb perspectiva de gènere. I això pel que fa a la violència contra les dones vol dir: A. Conèixer la realitat local respecte dels maltractaments per detectar on cal i actuar on cal previndre. Elaborar un pla de formació de funcionariat, treballadors i treballadores municipals per tal que siguin sensibles i tinguin estratègies per a treballar les polítiques de gènere i contra la violència. La protecció i l'assistència a les dones que pateixen violència de gènere continua sent una prioritat per a l'Ajuntament. Desenvolupar estratègies de prevenció i accions contra la violència de gènere des dels àmbits educatius, culturals, festiu, laboral, d'incentivació de l'associacionisme de les dones, sanitari, d'assistència social dins de les competències municipals i tenir-ho com a criteri transversal en qualsevol activitat municipal. Dotar de tot això de les partides corresponents en el nostre pressupost municipal. I 5. Dissenyar un pla d'acció específic per a la prevenció i erradicació de la violència de gènere en l'adolescència, amb els valors de la coeducació, la cooperació i el respecte a la diversitat afectivo-sexual, i que ha de constar d'objectius, accions i calendari, amb la voluntat d'involucrar i dinamitzar amplis sectors socials i ha de ser convenientment dotat en els pressupostos municipals.